Canviem de tema, gran inici de Lliga de l'Oxidoc Palma. Les mallorquines es van desfer ahir del Benidorm per 3-0 en poc més d'una hora de partit. I amb aquesta victòria l'Oxidoc té quasi assegurat el bitllet per la Copa de la Reina. 68 minuts. És el temps que va tardar ahir l'Oxidoc Palma en adjudicar-se el partit davant el Benidorm. Les noies de David Pérez van fer un gran match, sobretot en el segon set, que van fer seu per 25-14. El més complicat va ser el tercer en què les visitants es van posar per davant, obligant l'Oxidoc a capgirar el marcador. Al final, el resultat va ser de 3-0 en parcials de 25-21, 25-14 y 25-20. El equipo es que es luchador y que no da nunca una pelota por perdida, y eso nos hace muchas veces donde a veces en vez de tirar los brazos el equipo va para arriba y consigue remontar partidos muy importantes. Però no només això. Amb aquesta victòria, l'Oxidoc té una plaça quasi assegurada per la Copa de la Reina, primer objectiu de la temporada aconseguit. Estamos, yo creo que casi clasificados para la Copa de la Reina, entonces primer objetivo cumplido, y ahora viene lo más duro. Tenemos los rivales de arriba, se nos junta con competición europea, y ahora es cuando el equipo va a notar un poco quizás el agotamiento físico. Ara les mallorquines esperen rivals de la part alta. La setmana que ve toca el Jumper Aguirre.